Per aquestes dates acostumem a decorar casa nostra amb tot tipus d'objectes nadalencs. Amb nosaltres aprendreu a fer aquest fantàstic mòbil per poder penjar-lo a la vostra habitació. Ja veureu que divertit. Comencem! Necessitarem ceres d'os màgic de la marca Hobby, cartolines de diferents colors, unes plantilles, unes tisores, un llapis i una goma i cola blanca de la marca Bacus. Per començar agafem la plantilla i retallem un estel. Tot seguit marquem aquest estel a la cartolina blau cel i la retallem. Ara agafem les ceres os màgic de Hobby i pintem la cartolina. Fixeu-vos que aquestes ceres són molt resistents i tenen uns costats més amples que d'altres. Aprofiteu el costat més ample per fer aquesta primera capa de color. Ara agafem l'estel que hem retallat i el col·loquem sota la cartolina. Amb el color blau marí hem de pintar la zona on hem col·locat l'estel, així. Veieu com queda marcat l'estel? Hem de repetir l'acció diverses vegades fins a tenir una nit ben estrellada. Ara que ja tenim ben pintada la cartolina, agafem el llapis i dibuixem una espiral d'un pam de diàmetre. Tot seguit retallem l'espiral, però només la part exterior, és a dir, fent un cercle. Ho veieu? Li donem la volta i pintem la part del darrere d'un altre color, com per exemple el lila. Ara, amb els estels que hem retallat, n'agafem un i el posem a sobre d'una cartolina d'un altre color. Agafem una cera d'un color diferent i pintem d'aquesta manera, ratllant l'estel de dins cap enfora. Així us quedaran dos estels pintats, el de la cartolina i el que ja teníeu retallat. Quan haguem acabat, agafem la cartolina i retallem l'estel pintat. Això sí, retallant per la meitat de la zona pintada. Fixeu-vos-hi. Veieu com queda quan ajuntem els dos estels? Hem de fer diversos colors, així que agafeu totes les cartolines i a pintar! Ara ja tenim tots els estels pintats i retallats. Agafem la cartolina de l'espiral que ens havia sobrat i retallem 8 tires de mig centímetre d'amplada. Primer en tallem una de molt llarga i la dividim en 3 parts de 3 dits de llargada cadascuna. La 8a tira ha de ser el triple de llarga que les altres 7. Ara agafem les 7 tires petites i comencem a plegar-les en zig-zag. Veieu que ens ha quedat com un moll? Afegim una mica de cola blanca a un dels extrems del moll i l'enganxem en un dels estels. Tot seguit afegim cola blanca a l'altre extrem del moll i li enganxem la seva parella d'estel corresponent. Fixeu-los amb una pinça perquè s'assequi bé la cola. Mentre s'asseca la cola, retallem l'espiral que havíem dibuixat abans. Mireu que xulo! Estem fent una manualitat en 3 dimensions. Ara tornem a recuperar la cartolina pintada i retallem 7 tires més. Aquesta vegada d'1 centímetre d'amplada més o menys i d'un pam de llargada. Cada estel ha d'anar en un carril diferent. Amb una mica de cola blanca enganxem cada estel amb una tira. Tot seguit enganxem la peça a un dels carrils de l'espiral. Veieu com tot va agafant forma? Ara només ens hauria de quedar una tira, la més llarga de totes. Fem uns plecs als extrems d'aquesta manera. Ho veieu? Aquests extrems plegats els hem d'enganxar al centre de l'espiral, de manera que ens quedi com una nansa. Gràcies a això podrem penjar el nostre mòbil. Ja hem acabat! Mireu quines formes tridimensionals més xules. Podeu fer el mòbil que més us agradi, en forma de triangle o de quadrat. Que ho passeu bé, artistes! Primer hem fet els estels. Després hem pintat la cartolina utilitzant les ceres de colors. Hem dibuixat una espiral a la cartolina. Hem retallat l'espiral només per la part exterior.
Hem pintat altres estels posant-los a sobre d'altres cartolines. Després, hem retallat els estels pintats. Hem fet 8 tires amb la cartolina que ha sobrat. Hem plegat les tires en zig-zag. Hem enganxat les parelles d'estels amb les tires plegades. Hem retallat l'espiral i hem fet 7 tires més, aquest cop més llargues. Amb aquestes tires hem enganxat els estels a l'espiral i, finalment, hem enganxat una nansa al centre de la figura. Ara sí que el Nadal s'ha instal·lat del tot a casa vostra.